molt suposat sobiranisme, però vostè aplica el model de seguretat del PP. Aquesta és la seva política. El model català de seguretat, i amb això responc a una reflexió que vostè ha fet, és part essencial de l'autogovern, però també es va impulsar amb voluntat de construir una policia diferent que no reproduís els defectes dels cossos de l'Estat. Quina és la seva visió de la seguretat que amb vostè torna a ser ordre públic? La derogació del Codi d'Ètica Policial, el no nomenament del Comitè d'Ètica Policial, la superprograma de seguretat contra la violència masclista, l'afebliment de les funcions de les oficines de relació amb la comunitat, i vostè és fort amb els febles i feble amb els forts. Per exemple, la comprensió cap a la velocitat excessiva dels vehicles que ha provocat la relaxació de molts conductors, com ho demostra que en dos mesos s'hagi passat en l'antiga zona 80 de Barcelona de 7.000 denúncies a 10.000, un augment gairebé del 50% després d'haver-se passat, per cert, els darrers anys, criticant la voracitat recaptatòria de l'anterior govern. O la tolerància cap als propietaris dels locals d'oci, a qui ara vol rebaixar les multes per consum de drogues o per permetre l'accés de menors als seus locals. Fort amb els febles i feble amb els forts. La decisió de no envoltar-se d'especialistes i creure's autosuficient. El cas Crespo n'és un paradigma. Tenim un departament d'interior sense secretari de seguretat. Repeteixo, el cas Crespo n'és un paradigma. Tenim un departament d'interior sense secretari de seguretat, sense cap càrrec polític amb una mínima experiència en seguretat i amb la seva afirmació fa mesos de que vostè dirigiria la política de seguretat sense intermediaris i assumint tota la responsabilitat. I havent declarat que vostè volia tibar la llei fins allà on sigui permès i una mica més enllà, i amb l'opció premeditada de no comptar en serveis de mediació, perquè els Mossos 5 minuts o mitja hora abans d'intervenir, això no és mediació. Cal el diàleg amb els moviments socials per malament que li caiguin al conseller. Quarta raó, perquè la seva política és un perill pel futur. Vivim unes circumstàncies molt delicades, enmig d'una greu crisi econòmica i social que comporta inevitablement tensions socials, laborals i polítiques. Davant d'això cal un departament d'interior tolerant, que entengui la complexitat del moment i de la societat catalana, dialogant, amb voluntat de buscar la mediació, tot el contrari d'un senyor Puig obsessionat en demostrar als sectors carques del país que ell aplica mà dura als conflictes. I quines són les grans solucions que ens proposa el conseller? Avui gairebé no n'ha citat cap, però sí que les ha dit abans. Criticar i potser limitar els mitjans de comunicació, càmeres als cascos de policia o eliminar la norma que exigeix la identificació dels Mossos. Aquesta concepció autoritària és un perill. Provocarà més tensions socials i trencarà la imprescindible connexió entre societat i Mossos.
Els Mossos, senyor Puig, estan per garantir els drets de tothom, també dels indignats que es concentren pacíficament a les places, també dels treballadors que es manifesten contra la crisi. I permeti'm un exemple darrer d'on ens porta la seva concepció. Diumenge passat, manifestació legal a Barcelona contra les centrals nuclears, convocada per grups ecologistes i amb el suport de diversos partits en representació en aquest Parlament. Doncs la manifestació es troba amb la presència d'antiavalots equipats amb casc i armilla, llestos per actuar davant de Capitania General. Què es pensava, conseller, que saltaria amb Capitania General? Interior té l'obligació d'assegurar que els dispositius no criminalitzin a sectors socials o opcions ideològiques, perquè això sí que és instrumentalitzar políticament la policia. Hi ha moltes mesures preventives que poden estalviar una exhibició gratuïta de la força. Tot això vostè, senyor Puig, o no ho entén o no ho vol entendre, i per això el meu grup li demana la seva dimissió. Miri, un 19% d'atur, un 40% d'atur juvenil, retallades per a molts i guanys per a pocs, algunes notícies que són, que generen una indignació molt comprensible, una situació política i econòmica que fa que molts ciutadans no veuen a l'abast de la seva decisió política, a l'abast del seu vot, l'utilitat per canviar i resoldre els problemes que passen a la seva biografia, generen un esgotament ciutadà que ens interpel·la. Ens interpel·la a tots, els que són en el govern, els que som a l'oposició. I és en aquest context, vostè ha volgut començar parlant d'aquest context, que es produeixen les concentracions a les places a Catalunya, que es fa a la política formal una interpel·lació de caràcter polític profund, que mereix ser escoltada i que mereix ser respectada. El primer que li he de dir, senyor conseller, és que vostè s'hi ha referit múltiples vegades, no avui, avui he estat més prudent, amb un menyspreu important. Ha parlat de parcs temàtics, ha elevat a categoria el que és una anècdota, en un moviment on molt majoritàriament es produeix dins del civisme i amb una ferma convicció no violenta, i evidentment que hi ha individus indesitjables en qualsevol lloc, però vostè vol elevar a categoria el que és anècdota. Ha parlat de supermercats gratuïts, ha parlat de càmpings, i em sembla que vostè, que abans de ser conseller d'Interior ja era polític i que continua sent polític, i que precisament a vegades la seva manera d'entendre la política el condiciona com exerceix de conseller d'Interior, la resposta no és una intervenció tan mal feta, tan poc responsable i tan mal preparada, com avui ens ha explicat, com la que van fer el divendres 27. Miri, per si no ho coneixia, jo li he portat aquest llibre per vostè, a l'Indigneu-vos, que és un llibre com li pot agradar més o menys, pot estar-hi més d'acord o menys d'acord, però potser una mica de lectura li vindrà bé per tenir una actitud més empàtica, que no vol dir que vostè s'hi apunti, senzillament vol dir que vostè ho entengui, amb la gent que es manifesta que no mereix els epítets que vostè li ha dedicat o el tracte que li ha dedicat. Vostè va innovar fent electoralisme de coses que ningú havia fet mai electoralisme, com per exemple el codi de circulació, o com per exemple quan ve aquí a explicar campanyes d'incendis i en tres ocasions es va confondre anomenant les campanyes electorals. I possiblement la pressió de sectors polítics que li donen suport el van determinar a actuar com va actuar, a equivocar-se com va equivocar-se el dia 27.